La Cambra de Comerç de Girona és l'òrgan encarregat d'emetre els certificats necessaris per exportar productes gironins a tercers països de fora de la Unió Europea i amb els quals no hi ha un acord bilateral. En la seva major part es tracta de països emergents que abans de la crisi tenien una bona perspectiva de creixement econòmic. Les exportacions gironines continuen creixent a tercers països. Aquesta afirmació la podem fer degut a l'increment de l'emissió de certificats d'origen per part de la Cambra. Aquests han passat de quasi 5.000 als més de 6.000 en aquest primer trimestre del 2020. El fet de que hi hagin més certificats d'origen no ha d'implicar una major xifra exportadora, això ho hem de tenir en compte. Malgrat l'alentiment d'exportacions a països europeus, durant el mes de març els certificats es van mantenir per a les exportacions a països emergents i se'n van emetre més de 2.000, unes xifres molt semblants a de mesos anteriors. Però si es comparen els certificats emesos amb els de fa un any, les xifres han crescut un 20%, i és que des de la Cambra expliquen que aquest 2020 ja havia començat amb unes bones xifres d'exportacions. Cal recordar que segons les dades de comerç exterior del mes de gener passat, abans de la pandèmia, les exportacions van créixer quasi un 14% liderades pel sector alimentari, amb un 48% sobre el total i un creixement del 32%, seguit del químic, amb un 15,5% del total i un creixement del 2,6%. Aquests dos sectors han estat declarats essencials i han pogut continuar amb l'activitat pel subministre de productes i no deixar el mercat desabastit. Durant el període de la crisi sanitària, el sector que ha crescut més és el de carn i embotits, que ha augmentat un 61% respecte a l'any anterior. Els segueixen l'alimentació amb un 12,5%, la química amb un 8% i la maquinària amb un 3,5%.